Després de 33 reunions entre el Departament de Drets Socials i les entitats municipalistes i també pràcticament 10 reunions de l'Associació Catalana de Municipis en les àrees bàsiques del nostre país, avui arribem a un bon acord, a un èxit d'acord del contracte programa de serveis socials. Un contracte programa que ha de donar continuïtat a l'acompanyament, als bons recursos, a les persones vulnerables del nostre país, a les persones que ho necessiten del nostre país, per a que ningú quedi enrere. Un contracte programa en vigència per als propers 4 anys, que en este cas tindrà un punt d'inflexió al primer trimestre de l'any 2023, on s'haurà de fer una avaluació del camí recorregut, però també del camí que haurem de recórrer a partir d'aquell moment. Un contracte programa amb moltes millores respecte al contracte programa anterior, el del 2016-2019, que s'havia prorrogat fins i tot 2 cops i que en este cas quedava en moltes casuístiques molt, molt obsolet respecte a les necessitats de la nostra ciutadania i que ens reclamen les diferents àrees bàsiques. Estem parlant d'un contracte programa on se dona un impuls important i un reforç al servei d'atenció domiciliària. Estem parlant d'un contracte programa on se dona el reforçament dels serveis tècnics amb un jurista i un psicòleg en cadascun dels serveis socials bàsics. Un contracte programa que empodera la funció directiva per tal de donar més força a les polítiques socials des de les àrees bàsiques. O un contracte programa, entre moltes altres millores, que reforça els indicadors de ruralitat amb unes condicions diferenciades per donar igualtat d'oportunitats, visquis on visquis, dels nostres pobles i ciutats d'una Catalunya plural i diversa. Per tant, un contracte programa que hem de valorar des de l'Associació Catalana de Municipis amb molta, en este cas, bon resultat i amb l'avaluació que haurem d'anar fent durant aquests propers 4 anys i que, a més, doncs hem d'agrair la predisposició del Departament de Drets Socials de fer un salt amb el paradigma de les polítiques socials, que sempre hi ha camí per a recórrer, però que el salt que fem és qualitativament molt important per poder-lo valorar avui, amb l'inici, amb prèvies a l'inici del nou any 2022, com un gran salt de les polítiques socials i del reforç a les nostres àrees bàsiques, per tal que ningú quedi enrere, per tal que la nostra ciutadania estigui, en este cas, ben salvaguardada i ben acompanyada des de les àrees bàsiques del nostre país.